Gent, no m'ho puc creure. Acaba de sortir fa 15 hores, no he tingut el temps material per fer el vídeo fins ara, però acaba de sortir el teaser oficial de Five Nights at Freddy's 2, de la pel·lícula, que s'ha d'estrenar el dia 5 de desembre d'aquest any, del 2025. Tinc algunes prediccions sobre el que pot aparèixer en aquest tràiler, podem veure en Toy Freddy aquí, i les podria anomenar, però potser en l'anàlisi que faci més tard en aquest vídeo puc anar comentant les coses que havia predit i puc anar fent teories a mesura que vagi analitzant el trailer després. Dura 45 segons, 49 segons, no he vist res, però, bueno, sí, veure alguna cosa sí que he vist. Però no faré spoilers, per si la gent no l'ha vist encara i vol veure la meva reacció. Jo estic molt emocionat, tinc moltes ganes, així que a veure què tal. Pòster de Freddy's. Oh, oh, oh. Welcome back. Are you ready to start the show? Farfetch, vale. Això es va filtrar. Oh. Què fa l'avi? They're out there, Mike. Oh, en Toy Bonnie! Everywhere. Toy Chica! Què? Què? William? Showtime! La veu d'en William? Oh! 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 A veure. Un moment. A poc. Anem a veure això. A veure. Pòster de la pizzeria de Freddy's. S'està activant un Nendo. Crec que és el... Això és l'Emangel. Si ens fixem aquí hi ha les cames. Crec que són les cames dels braços. I això deu ser el cap que té l'Emangel. Welcome back. Are you ready to start the show? Ben tornats. Llestos pel nou show. I això, el Farfetch, ara que ho he comentat mentre... És una de les escenes que es va filtrar durant el rodatge i va sortir alguna de les imatges que era en Toy Freddy al costat d'uns nens. De fet, aquesta noia d'aquí, que anava vestida de Bonnie, doncs sortia per allà. Aquí podem veure que han fet servir els dibuixos que van fer servir per la primera pel·lícula per fer diferent attrezzo i podem veure la nova pizzeria, que hi ha als toys aquí. De fet, aquesta pizzeria van construir la façana de la pizzeria al costat és a dir, jo he anat seguint el que és el rodatge o el que s'ha filtrat del rodatge de la segona pel·lícula. No ho he anat informant perquè són spoilers, però jo ho he anat seguint i hi ha hagut youtubers americans, com en Dauko, per exemple, que han anat a visitar el set, interior i exterior. L'exterior és aquest set i el set interior, el que és tota la pizzeria sencera de FNAF 2, eh, ho han anat a visitar però encara no està mostrat, així que no sé quan ho veurem. Però veiem aquí una bicicleta de dia i l'avi apareix aquí. Sembla que sigui... que comença un dia nou. Però l'avi anà en bicicleta a Freddy's aquest desembre i ha deixat una nota al seu germà, en Mike, que diu que ha anat a arreglar els seus amics. És a dir, que les ànimes dels nens deuen tenir algun problema i suposo que els seus cossos de Withered doncs, els han d'arreglar, no sé, o de Withered amb Withered, d'arreglar-los. En Josh Hutcherson veig que s'ha canviat el cabell una mica. They're out Mm, there, Mike. Sona fora, Mike. O en Toy Bonnie. Qui pot fer en Toy Bonnie aquí? Qui pot fer en Toy Bonnie aquí? És com una nena cortina, no, això? Perquè surt una mica transparent. És com una nena cortina. Oh, a on? Showtime, botó de Showtime. Everywhere. A tot arreu. La Toy Chica. La Toy Chica. Oh, Déu meu, això deu ser el director de l'avi. Oh. I això és la Toy Chica, no? Això és la Toy Chica. Sí, l'han redissenyat la Toy Chica. Uau, l'Emangel!
Vale, tinc una teoria. Tinc una teoria del que pot passar. Llavors, veig que la Vanessa està recuperada. Això guai. En Toy Freddy intentant aquí pujar. Hi ha dos homes aquí. Suposo que seran homes random, no crec que siguin importants. En Toy Bonnie què té? Tinc una mena de barra metàl·lica. Espera, vull veure aquest pla amb deteniment. Ai, a veure. S'encenen els ulls. L'agafa del coll, què collons? Se l'emporta, passa, l'emmanya i el trenca. Oh! En Toy Freddy puja al garatge. Eren ulls vermells, allò? Sí, crec que són com uns ulls vermells, no? Sí, té els ulls vermells, en Toy Bonnie. Una barra de ferro. Està a punt de matar aquests homes. En William Afton, em portes? Em portes? Què fa em portes? La mare és amb una altra pistola. Em val un bo... Oh, la pizzeria! Uau, les ventilacions! Aquí hi ha la ventilació a la dreta i aquí hi ha el passadís. Oh! No està sonint un revés? Una mica? Uau, la llum. William Afton. En William Afton ha tornat com a Springboni? Springboni Springtrap, aquí. Aquí l'Emma l'ha agafat del... Això deu ser com una guàrdia interior, no? És que les... Això és una oficina i hi ha les guixetes al darrere. Que em porta ja els dius aquí. I això... Què? Això deu ser de manga, si vols dir. Hora del show. La Vanessa cridant. La Mercè del colonitzador. I en Toy Freddy aquí. Que em pregunto què dimonis fa de... Uau. Uau, és brutal, tinc una teoria d'això. Mira, hi ha un cupcake aquí super mal fet. Bàsicament, jo crec que en William està viu, evidentment, perquè a la tercera han de posar l'Springtrap, com a mínim al final de la segona. I bàsicament vol venjar-se de... vol seguir matant nens i vol seguir matant gent per assolir els seus objectius, jo crec. I suposo que perseguirà l'avi. Llavors el que fa és, amb els animatrònics d'un altre restaurant que havia creat ell, que és el Freddy's dels Toys, perseguirà el... O sigui, els Toys perseguiran el que és l'avi i el Mike i totes les persones al voltant. Llavors, aquest deu ser el director de l'escola. Aquests, no sé qui són exactament, però deu ser com una mena de... Pares de... No, és que pares d'en Mike no, però sí que poden ser familiars d'en Mike. No crec que sigui Henry. Aquest no sé, no crec que sigui Henry. Però veig que hi ha jumpscares. Veig que serà més acció, no sé si tant terror, però agraeixo molt que no hagin fet tant spoiler de tots els jumpscares de moment, perquè la pel·lícula primera va perdre tot el terror, el tema dels trailers, que posaven tots els jumpscares que hi havia, tret dels d'aquest malparit. Però com podeu veure, literalment en Toy Freddy està obrint la porta del garatge, en Toy Bonnie entra a una casa, la Toy Chica entra en una escola, bàsicament per perseguir, per matar com a mínim a l'avi, que és l'objectiu d'en William. Podem veure aquí l'Steve Raglan, com es diuen, Matthew Lillard, William Afton, que interpreta William Afton, amb unes 6 portes, no? Si són 6 portes, què seran, els 5 nens i en Golden Freddy? Bueno, no, perdó, la Puppet, en Garrett, que per cert no s'ha vist, no s'ha mencionat res en Garrett. Això és un flashback.
això és un flashback, em sap greu dir-vos-ho, però William està viu aquí, així que evidentment això és un flashback. Això també és un flashback, si no m'equivoco, no sé. No sé què pot pintar una pistola amb la Vanessa aquí, però pinta promet, Això deu ser les ventilacions de Freddy's, les, les reixes aquestes de les ventilacions, i, uah, és que em pregunto com. Tinc unes ganes de veure-la ja. Ja vam posar hype, tinc moltes ganes. Everywhere. Ara. Uah! És que, és que, i això sembla CGI? Sembla CGI, però és que ho és, no? Això sembla CGI, això sí. Sí que han fet l'animatòric real, però no sé si això ho han animat així. I han posat la music box, la caixa de música de la Puppet. Ara sí. They're out there, Mike. Where? Quin bon Everywhere. detall, quin bon detall. Però haurem d'esperar una miqueta més perquè surti un nou trailer. Suposo que pel juny-juliol trauran un official trailer, no un official teaser, ni un final trailer. I això. Prediccions. Què havia comprat jo? Doncs a veure. Havia pensat una mort segur, perquè en el primer trailer de la primera pel·lícula ens van fer un spoiler de morts. Apareix la Toy Chica, evidentment, segona predicció que he fet bé. Unes escenes filtrades, per exemple, la del Fat Fest, també completa. Hi ha una escena filtrada, que no sé si és de broma o no, i que suposo que veient aquesta trama eh, puc deduir que serà real, però no la vull mencionar perquè són spoilers, evidentment. Havia previst l'aparició d'en Garrett, que no ha aparegut, l'aparició de la Charlotte, la filla d'en Henry, que tampoc ha sortit en Henry, i també havia previst la Puppet i l'Edwin. Havia previst, no sé, una menció a l'Edwin, és un teaser trailer, tampoc ho poden mostrar tot, però jo espero que en el proper tràiler mencionin en William Afton, que està viu, i que mostrin els seus propòsits i per què ha tornat i per què els toys estan fora de la pizzeria, i suposo que en un proper trailer veurem els Withered que estan confirmats. Així que. Doncs després d'aquest intens anàlisi del tràiler, jo dono per conclòs el vídeo. Crec que no hi ha res més a concretar, és l'anàlisi del tràiler, la meva teoria. Crec que és un costum que agafaré, de veure el tràiler, reaccionar al tràiler i després eh, analitzar-lo frame per frame o anar comentant cada cosa i fer la meva teoria. Jo ho vaig fer amb Secret of the Mimic, teniu la reacció i l'anàlisi a dalt a la dreta també, i ara les pel·lícules. I si voleu més informació sobre jocs, pel·lícules, llibres de FNAF, jo ho aniré tractant quan pugui, bonament quan pugui, al llarg de tot aquest temps, així que no oblideu seguir-me per més notícies de FNAF, per més contingut de FNAF, que properament es venen cosetes molt fortes. Així que doneu-li gas a la subscripció i el like i compartiu, que no costa res, que no costa res. Així que bé, apa, siau!